L'Ajuntament informa als grups municipals que es deixarà d'il·luminar la façana de l'Ajuntament de color groc i insta els partits a retirar de la façana del consistori qualsevol símbol o element que s'identifiqui amb alguna de les candidatures concurrents a les eleccions. D'aquesta manera, l'Ajuntament s'avança i dona compliment a l'acord de la Junta Electoral Central que prohibeix en període electoral la mostra de pancartes o llaços grocs en edificis públics. L'Ajuntament es remet als darrers acords de la Junta Electoral Provincial i de la Junta Electoral Central pel que fa a l'ús de símbols i lemes en els períodes electorals pels municipis del 2015 i per a la Generalitat de finals de l'any 2017. Per la seva banda, el portaveu del grup municipal de Ciutadans, Javier González, mostra la seva satisfacció per la ràpida decisió de l'alcalde, just unes hores després que el seu partit presentés una denúncia sobre el tema davant la Junta Electoral de Zona. González lamenta l'actuació cínica de Vega perquè, coneixent la llei, ha tolerat aquesta propaganda que considera il·legal. González atribueix a la denúncia del seu partit la reacció de l'alcalde d'avisar els grups, com si es tractés d'una iniciativa pròpia. Queden menys de 24 hores perquè s'apliqui la decisió de la Junta Electoral Central de retirar pancartes i tots els símbols de color groc dels edificis públics.